Ahora, si me piden mi opinión, si me piden mi opinión, si me preguntaran mi opinión al respecto, evidentemente no me parece que se ajuste a las disposiciones. Eso es evidente, ¿no? Interventor general. Les actes són sofrides, però les llegim tots. I, efectivament, no s'ajusten a les disposicions les seues despeses de caixa negra dels que van baixar del cotxe oficial i se van pujar a un taxi 24 hores, les factures de menjarots, vi, compres particulars, factures de viatges de plaer a hoteles con encanto. I això conviu amb que la crisi es convierte en pobres 195.000 hogares valencianos en 5 anys. Casi una cuarta parte de los valencianos están por debajo del umbral de la pobreza. La pobreza infantil ha subido del 17 al 25 en la comunidad valenciana durante la crisis. Això conviu amb les seues despilfarros, fastos i desvergonyes. I la pregunta, què haguera passat si aquests diners de caixa fixa, negra, s'hagueren invertit en renda garantida, que per cert no se paga, senyora consellera? Com seria esta comunitat si vostè... Gràcies.